Però, Peter, no sé, m'ha donat la sensació de que Sergi León ha sigut l'autèntic malsomni de nosaltres, però que hem pogut puntuar, també. Sí, bueno, la veritat que ha tingut una bona actuació Sergi León fent els 3 gols i bueno, el que has dit tu, no? Anem amb la sensació de que haguem pogut treure algo d'ací, no? Jo crec que la primera part està bastant igualat, a la segona part nosaltres no hem eixit com és el deixar el partit, hem fet els errors, s'ha ficat el 2-0, el gol de Rubén ens ha permès altra vegada entrar en el partit. Jo crec que ahir ha estat la clau després, no? Anar d'aquestes jugades que han tingut clares haver fet el 2-2, ho hem pogut treure alguna cosa. Després s'ha ficat ja 3-1 i el gol de Hugo ha vingut una miqueta tard, però bueno, la plantilla la segona part ha anat a donar tot i no podem dir res. Excepte el segon gol, s'haguem pogut evitar alguna més? Bueno, són coses que passen al futbol i ja ho parlem nosaltres tranquil·lament en el vestuari. Els jugadors ho han donat tot i unes vegades és millor, altres és pitjor i no hi ha que pegar-li ja més voltes. Què t'ha semblat el Reus? Sí, m'ha semblat un equip que m'agrada, no? Perquè intenta jugar la pilota. Allí on tenia la primera volta ens va jugar més directe i avui he intentat jugar més la pilota, vol donar-li criteri al joc, té un delanter molt bons i veig un equip que està ben treballat, no? Aquest ha estat un partit que per l'aficionat és bonic, però jo no sé si per vosaltres des de la banqueta és tan bonic. Sí, crec que per l'aficionat ha sigut un partit bonic o no, perquè s'han vist gols, ha sigut un partit que en la segona part anàvem a altre partit, una cosa amb altra, una cosa d'ells, i bueno, pues nosaltres diguem que tinguem que estar ahí per lo bo i per lo mal, i com te dic que la clau per mi ha estat en el 2-1. Jo crec que el Reus el teníem ahí per fer-li el 2 i esto si no acertes i l'altre equip acerta pues és el que n'hi ha. Qui buscava un dels canvis de la represa? Buscàvem primer Rubén és un jugador habilidós com ho puc veure, i en la primera part hem vist que estàvem entrant molt per banda dreta. El que passa que aquí no estava massa acertat i sabíem que tenen la possibilitat de Rubén, que és un jugador que ens dona molt, com així n'ha sigut, i també el canvi de Berna per estar un poquet més ordenats al centre del camp, agarrar més retxassos i la possibilitat de que Xavero pugui pressionar més dalt. Alguna cosa més?